L'èxit de la segona edició del Canicró Solidari de Vigues, organitzat per Terra Nova CNC7, ha despertat l'interès dels organitzadors dels campionats puntuables tant a nivell català com espanyol. La participació, amb 70 inscrits, l'organització, la feina dels voluntaris o el circuit, han estat molt ben valorats i poden obrir les portes a una tercera edició, emmarcada fins i tot en un campionat estatal. Existeix la possibilitat que Vigas i Riells i, i, i Terranova CNS7 de, de Vigas i Riells siguin un factor important per a, per a un campionat de, de nivell de puntació, o sigui, a nivell català o a nivell d'Espanya. De, Encara se té que terminar de, de parlar, on van volar molt bé, o sigui, em van dir que estava molt bé organitzat I, i la veritat que jo tinc que donar sobretot les gràcies als voluntaris. Una possibilitat que no seria possible sense el treball i el suport de la franquícia, el grup Terra Nova CNC, que des d'un bon començament ha apostat pel Canicross i també per l'esport que es realitza amb una mascota. Grup Terra Nova CNC és la franquícia líder a Espanya. Tenim més de 100 unitats de negoci que estan vinculades a el que són les mascotes, tant gos com gat, i està especialitzada. La diferència és que som el comerç de proximitat que dona en aquests moments una, una part molt més professional dintre d'un sector que feien falta doncs, bueno, l'alimentació, la, els complements i els antiparasitaris vale? que estiguessin d'una forma professionalitzada. I és que, a banda de servir de plataforma per promocionar el grup Terra Nova CNC i els seus franquiciats, el Canicros és una oportunitat única per treballar en els valors de la solidaritat. I és que el Canicros de Vigues ha donat els seus beneficis a la protectora Arbre, que treballa per la recuperació i la cura dels animals abandonats. Una aposta que lliga profundament amb la filosofia del grup detectem que és un esport que pots practicar amb la teva mascota i que a més a més eh, doncs, bueno, nosaltres com a companyia sempre podem doncs, tot el que es treu d'aquest canicros doncs, ser solidaris i donar-lo a les protectores no? Mm. perquè al final no volem, no volem cap tipus de, de benefici no? d'un evento d'aquest tipus i va començar així i en aquests moments doncs, que intentem organitzar més d'un canicros l'últim cas d'èxit és aquest no? el, de, el de Terranova 7 de Vigas i Riells que ostres, estem bastant al·lucinats mm. Un treball solidari que en aquesta segona edició ha aconseguit els diners suficients per recaptar fins a 800 quilos de pinso. Tota una ajuda que resulta imprescindible per la protectora i que demostra l'èxit d'aquesta segona edició del Canicró Solidari de Vigues. La gent va respondre superbé, superbé. S'ho van passar molt bé, van disfrutar de la festa. Inclús aquest any va ser nocturna, que encara li va agradar molt més que sigués nocturna pel tema de temperatura, la senyalització va estar molt bé, molt bé organitzada, l'Ajuntament també se'n va involucrar moltíssim. Terra Nova CNC7 ja treballa en la tercera edició del Canicró Solidari, una prova que en només dos anys ha aconseguit créixer i seduir no només a participants, sinó també als organitzadors de les proves puntuables, tant a nivell català com espanyol.